Coincidint amb Municipàlia, el Comitè Executiu de la Federació de Municipis va reunir-se a la Paeria. Les dues lleis que afecten el món local, l'estatal i la catalana, van ser les protagonistes de la sessió del mes d'octubre. L'anfitrió, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, va destacar el treball que porta a terme l'FMC en un moment crucial com el que viu el municipalisme. Destacar la feina que crec que ara tenim al món municipalista en uns moments en els que hi ha diferents propostes de llei que ens afecten directament de l'Estat i de la Generalitat i reivindicar el paper dels ajuntaments com a motors del territori, com a promotors de la qualitat de vida dels serveis públics i del desenvolupament crec que és clau i evidentment estic segur que des de la Federació de Municipis de Catalunya es tirarà endavant amb tot allò que el moviment municipalista de gran tradició i arrelament a Catalunya desitja i espera de les lleis municipals. El president de la Federació de Municipis, Xavier Amor, va recordar la seva petició a la Generalitat que s'abordi de manera urgent la Llei d'Hisendes Locals de Catalunya, que reguli d'una vegada per totes el finançament dels ajuntaments. En aquest cas la vicepresidenta va acceptar el nostre repte, perquè aquest tema del finançament és un tema que durant molt temps s'ha parlat però ningú s'ha atrevit, com aquí que diu, a posar en un paper. I nosaltres, la Federació de Municipis, ha triat el Martí Carnisser com a la persona que pot tirar endavant una proposta en aquest sentit i nosaltres ara el que estem parlant és el tema impositiu i després s'hauran de fer propostes molt valentes perquè molt tema impositiu no depèn només de Catalunya, sinó que haurem d'anar-ho a proposar a Espanya. Amor també es va referir al deute que té contret la Generalitat amb els ajuntaments. Es va anunciar que es pagarien els 600 milions d'euros de deute amb els ajuntaments, que pels nostres números no són 600, sinó que són 1.200 o 1.300, però aquí juguen amb el deute reconegut i el que estem demanant és que això es pagui com es va comprometre abans de final d'any. Ara torna a sortir una notícia d'Espanya que hi ha una retallada extra de diners cap a Catalunya i llavors ja hi ha l'excusa per dir que no pagaran. I nosaltres volem fugir d'aquestes baralles, volem fugir d'estar entremig dels dos governs, l'estatal i l'autonòmic, i el que volem és que ens paguin allò que ens pertoca perquè nosaltres ara estem assumint això en els nostres pressupostos i això a vegades dificulta també temes de tresoreria, pagament de proveïdors i per tant pensem que és important que aquest deute es pagui. Els electes locals van fer, després del comitè executiu, un passeig per la Fira Municipàlia i van poder conèixer de primera mà les principals novetats del saló. Els alcaldes i alcaldesses van constatar que el certamen era un exemple de dinamisme del món local i que s'havien presentat nous sectors, noves tecnologies i noves oportunitats. També van poder compartir amb els promotors dels estands que notaven un increment en les expectatives de contractació per part de les administracions locals.